Fa molts de dies que vull fer un vídeo sobre la creació de contingut en català, però abans, per a ficar en context tot plegat, crec que he de parlar sobre influencers en general i la creació de contingut en general al món i després ja endinsar-nos en la creació de contingut en català. Començaré per diferenciar la figura del influencer del creador de contingut. S'ha barrejat molt perquè tot està a la mateixa plataforma, però en realitat són dues coses completament diferents. L'objectiu d'un influencer és ensenyar la seva vida i influenciar, tal com diu la paraula, no? A través de lo que fa al seu dia a dia. O sigui, el que té valor és la seva vida. El que vol és inspirar i la seva vida és pública. En canvi, un creador el que fa és crear. És com un músic que crea música, doncs un creador crea vídeos, ¿vale? Però hi ha molts de tipus de creació de contingut, ¿vale? Està com els que creen com perquè sigui una peça de creació, rotllo, això és art, esta peça és una peça artística com el cine, no? O estan els que creen contingut per a captar clients. Per exemple, algú que tingui una empresa d'algo, una empresa de llibretes, pues vol ensenyar les llibretes, llavors crea contingut sobre les llibretes. O algú que crea contingut per tal d'educar o enviar un missatge. Les persones que volen ensenyar català a través de vídeos pues creen contingut en català per a educar i fer pedagogia d'això. ¿Vale? La diferència principal és que els creadors són experts en algo o artistes i els influencers no són experts en res, això no és negatiu, simplement és que ens estan ensenyant la seva vida. ¿Vale? Els creadors normalment volen fer tota la peça ells, pensar la idea, fer-la, executar-la i després editar-la, no? I un influencer, a vegades, normalment, si tenen molta pasta, agafen a gent que els ho crea el contingut, és a dir, algú que els ho faci fotos, vídeos, que els ho edite, perquè és una part del procés que a ells no els agrada fer. Bueno, després veurem on estic jo a dins d'estos dos sectors, ¿vale? Després, el públic d'un creador és un molt concret, és nínxol. Per exemple, algú que vol educar en català, el seu públic serà gent que vol aprendre català. En canvi, un influencer, el públic és quan més persones millor, és mainstream, milions. Per tant, els números i els seguidors que tindrà i els números que repercutirà en els vídeos són molt diferents. Un creador normalment arribarà a més petit, però perquè el seu objectiu no és fer-se molt famós, sinó arribar a la gent concreta. Per a ell és més important que el vegi gent en concret que no tot el món, perquè a tot el món no li interessa el català, per exemple. En canvi, un influencer, quantes més persones lo veguen, millor. El més important per a ells és els números, és a dir, quan més números tinguen, millor, perquè vol dir que millor els estan anant i més gent interessada ja en la seva feina i en tot el que fan. Els creadors utilitzen els seguidors com a eina per arribar a un fi final i els influencers utilitzen els seguidors com a fi, és a dir, com a lloc on quedar-se, ¿vale? Vull que vosaltres me veiguéssiu a mi aquí dins d'esta plataforma. Això seria un influencer. L'influencer, el seu valor està a la seva persona. A un creador, el valor està en el producte, en el servei, en el que està creant. Un cop tenim clar aquests dos conceptes, on me col·loco jo? ¿Vale? Jo vaig començar sent creadora. Per què? Jo vaig estudiar comunicació audiovisual i a mi m'encanta l'art de crear contingut perquè ho veig com un projecte artístic. Crear és el meu passatemps preferit. Jo, la meva manera de procrastinar el meu dia a dia és creant contingut perquè jo ho gravo tot, m'encanta documentar, m'agrada fer-me fotos, fer fotos de tot, és el que més m'agrada al món. Però sobre què creava contingut? Doncs, si vos hi fixeu, al meu YouTube, els primers vídeos són d'autocura, perquè és el contingut que a mi més m'apassiona. Jo m'encanta llegir llibres d'autoajuda, desenvolupament personal, m'encanta descobrir la ment humana, com funcionem, com pensem, m'encanta la filosofia, o sigui, jo feia vídeos d'això. Què passa? Que d'això jo no hi he estudiat. Jo he estudiat comunicació audiovisual i jo no soc experta d'això, llavors és com que m'ho estic patillant una mica. Per tant, per a validar-ho, fico com a exemple la meva vida. Això fa que jo me convertisca una mica en influencer, perquè estic venent la meva vida, però no com un fi de mireu que guai soc, sinó, ei, en el meu exemple, podeu aprendre tot això que jo he après en els llibres de desenvolupament personal, ¿vale? Com aplicats a la meva vida. Com a mi no m'importa que la gent sàpiga les meves coses i la meva vida privada, no m'importa ensenyar-ho, però jo sé que això hi ha gent que li molesta, no li agrada i tal. Vale. Llavors, què passa? Que jo em trobo una mica al mig d'això. Jo sempre dic que si la meva feina com a influencer s'acabés, és que me la sudaria, perquè a mi el que em fa feliç és crear vídeos. Llavors, jo seguiria sent feliç. És que a mi no m'agrada la fama.
O sigui, a mi sí que m'agrada que em coneguen pel carrer i que em diguin ai, que guai, m'agraden els teus vídeos i tal. O sigui, m'agrada que la gent ressoni el meu missatge, però no m'agrada ser famosa, me dona exactament igual si no em coneixen o no. De fet, que et coneguen és una mica merda perquè tothom se fixa en tu bastant, quan vas pel carrer saben qui ets i tal. Com a mi, això li ha degut passar molta més gent, que comencen explicant coses de lo que són experts en algo i veuen que funcionen per la seva autenticitat, per la seva forma de ser, o que els agrada simplement crear contingut, i llavors se queden una mica al limbo entre influencer i creador de contingut, que és, per exemple, el que li pot passar a Miquel Montoro, que va començar ensenyant les taronges, i al final la gent li encantava la seva forma de ser i el que té valor és la seva persona, no? Llavors ara entrem a la creació de contingut en català, on se col·loca això aquí. El que passa a Catalunya és que moltes vegades una empresa o persona comença creant en català i l'acaben col·locant com a creador de contingut en català, però al final aquesta persona no buscava ser influencer, buscava ensenyar algo tipus Albina Moda. És una noia que ensenya els seus looks perquè té una empresa, una botiga, a Platja d'Aro, de roba. Però ella, el que li ha acabat agafant valor és la seva forma de ser, la seva forma de comunicar. És el que he dit abans, que comences creant i per la teva autenticitat la gent li agrada i acabes sent influencer i acabes ensenyant la teva vida perquè és el que li mola a la gent de tu, ¿vale? Però què passa? Que si tu no començaves en aquest objectiu, t'acabes cremant molt perquè no era el teu propòsit, saps? I llavors acabes tornant aquí, igual que Miquel Montoro, Albina, i a mi m'està passant una mica el mateix, ¿vale? Que jo me n'estic donant compte que jo... Perquè llavors comences a entrar a una roda de que et comencen a convidar a eventos que tu ni pintes ni cortes allí. Que sí, que pots generar sinergies i que pots conèixer gent i que tal, però al final jo no feia això per a que em convidessin a sopar i tal. O sigui, saps? Jo no vull anar a sopar amb gent, jo vull anar a sopar a la meva família i les meves amigues. O sigui, jo vull fer la meva vida normal i corrent, saps? Què passa? Com tu tens un altaveu molt gran, per això et conviden als puestos. Però a tu això no et beneficia de res, però clar, tu penses, ai, que important soc, hauré d'anar al sopar, o això m'ho estan regalant, tipus, unes sabates, una bossa, tal. Ai, tu ho estàs ensenyant, però és que això està tenint un impacte molt gran, perquè la gent que et veu, li ressona el teu missatge, doncs dirà, veurà esta bossa, la relacionarà amb tu i tal i qual, perquè tu tens una marca personal superpotent, perquè la gent te valora per la teva autenticitat, ¿vale? I això les marques ho saben, i no és que se n'aprofiten, simplement ho proven, en plan, mira, t'envio aquest producte, a veure si el vol ensenyar. I tu, com a persona innocent que no sap de què va tot este mundillo, ho acceptes i entres a una roda d'anar a sopars, que et conviden coses, que et regalen, que tal, i fer publicitat de coses que no t'encaixen, ¿vale? Això m'ha passat a mi, ¿vale? Com que tens un altaveu gran, te paguen per publicitar coses, ¿vale? I clar, si tu no tens faena i tens ganes de guanyar diners, ho acabes acceptant. És el meu cas, perquè no és que no tingués faena, és que jo veia que m'entraven publics de coses que m'interessaven. Jo vaig acabar deixant la meva faena de creadora de contingut a una empresa per ser jo la meva pròpia creadora, venent la meva vida. Què passa? Que tu vens d'una estabilitat on te paguen cada mes uns diners que saps que rebràs sí o sí i passes a ser autònoma i passes a dependre de les marques. Llavors allò es converteix en una voràgine de que si no tens faena, t'estresses perquè no tens faena. Si tens molta faena, t'estresses perquè tens molta faena. Jo el que he hagut de fer al final és guanyar molts de diners, fer coixí, i en el coixí fer una estratègia anual de dir, vale, què sí que vull promocionar i què no vull promocionar, perquè al final jo sí que m'agrada fer vídeos i m'agrada col·laborar amb marques, però que tinguen el mateix missatge que jo i que siguin productes que igualment jo ensenyaria als meus vídeos encara que no em paguessin, ¿vale? Però per arribar fins aquí jo m'he hagut de marejar molt en mi mateixa i dir, Cèlia, què estàs fent? Per què estàs fent això? O sigui, plantejar-me molt per què estic fent el que estic fent, no? Per exemple, a mi coses que em ressonen molt són teràpia psicològica, teràpia alternativa, massatges, coses de relaxació, de benestar, alimentació natural, holística, coses del territori, anar a fer muntanya, excursions, esport. Tot això a mi m'encaixa moltíssim i a mi no m'importa col·laborar amb marques i que em paguen perquè al final és una sinergia que tots acabem guanyant, no? Però és veritat que com a creadora jo tinc un poder molt gran, que és que jo podria oferir el meu propi servei i la meva pròpia marca, el que passa que a mi no em mola, tio, a mi no m'agrada crear una empresa, o és que a mi el que m'agrada és crear contingut, per això la sinergia és xula, perquè a mi m'agrada crear contingut. El que passa que quan entres a crear contingut, també entres al puto Instagram i al puto TikTok i t'acaba absorbint, i és una merda perquè tu acabes ensenyant al món allò que tu consumixes. És a dir, si tu passes moltes hores enganxada al mòbil, no tindràs res a explicar, perquè el que consumixes és una barreja i un poti-poti de merda de gent, no és merda, perdó, o sigui,
coses que no t'interessen perquè al final l'Instagram te surt de tot, és que de tot. Llavors, tu, que estaves fent la teva vida enfocada i havies fet una estratègia, tenies un missatge clar per a donar al món, entres i acabes consumint coses que t'acaben com pertorbant i al final tant de contingut t'acaba distorsionant, no? Jo crec que és molt important com a creador, almenys per a mi, no consumir molt de contingut perquè llavors això me modifica moltíssim com estic jo anímicament, la meva psicologia, el meu estat d'ànim, la meva forma de crear, la meva forma d'expressar-me, quins missatges vull llançar al món, no? A vegades dic, ai, mira, està fet això, jo també ho podria fer, però per què ho estic fent? Perquè ella també ho ha fet o perquè realment jo també ho vull fer? Al final el meu missatge se va esvaint i jo vaig arribar a un punt que feia contingut d'esport moltíssim perquè veia que funcionava, però jo no vull ser una esportista d'èlit, no? I al final acabava fent curses i marques i maratons i dic, però jo per què estic fent això? Si a mi me la suda guanyar, a mi me dona igual competir, jo el que vull és o sigui, a mi, jo el que he descobert de mi és que a mi m'agrada molt els processos com terapèutics i de reflexió profunda i d'autocura, que és com el que jo vaig començar a Instagram, no? Per això, en l'esport és també una mica d'autocura i és una manera de sanar. Llavors, per això l'esport a mi m'anava tan bé i era una sinergia tan xula, però al moment en què s'ha convertit en algo de competició, en algo d'aconseguir coses i tal, m'ha deixat d'agradar, perquè jo vull l'esport com a un mitjà de transformació personal, no com un fi, saps? Tot això me porta a que molta gent me diu, Cèlia, però com ho has aconseguit, com ho has fet, tal? El meu objectiu no era fer-me famosa, el meu objectiu és fer vídeos. Llavors, com el que estic fent ara, a mi m'encanta crear, m'agrada molt fer vídeos. Llavors, per això jo suposo que he tingut èxit, perquè jo ho faria encara que no em paguessin. O sigui, a mi suposo que se retroalimenta, no? Veure que a la gent li mola, si no potser no ho faria, igual, doncs, jo què sé, ballaria. Però veure un producte acabat i fet per mi me motiva molt i dic, hòstia, m'agrada això que he fet tal, no sé què, igual. I com que és una cosa que jo he professionalitzat perquè jo me dedicava a això, he estudiat això i és com que porto tota una vida al voltant d'això, jo suposo que m'ha anat bé per això, però una empresa que vulgui crear contingut és que haurà de contractar una persona perquè si no t'agrada crear contingut és una puta merda. O tens diners i una vida xula per ensenyar i pagues algú perquè te grave, edite i ensenyi la teva vida com fan molts influencers, perquè els influencers no els agrada crear contingut, contracten moltíssima gent perquè els editen els vídeos, els que són molt grans, o ets algú que t'agrada crear i crees contingut perquè t'agrada el procés. Si no t'acabaràs cremant, o sigui, si no ho odiaràs, perquè és una faena completa. O sigui, jo treballava d'això abans de ser creadora. Jo estava a una empresa editant vídeos per a marques i si jo ara no creés de mi, crearia per a una altra marca, ¿vale? I això moltes vegades quan m'he cremat de crear contingut sobre mi, he pensat en plan, hòstia, doncs ho deixo i torno a ser filmmaker per a empreses. Però és que al final el que no m'agradava era que no estava tenint un impacte al món. És a dir, jo estava molt feliç perquè creava vídeos i era el que m'agradava, però era vídeos per a marques de, per exemple, una botella de vi. I a mi el vi me la suda. O sigui, jo vull fer un impacte positiu al món. Llavors, per això l'autocura. Llavors tot té sentit, ¿vale? A vegades mos hem d'equivocar i perdre per a trobar-nos, ¿vale? Molta gent no té èxit perquè no li agrada crear contingut. Si tu ets una empresa i vols que se't vegi, o una persona que té un missatge a donar, i no t'agrada crear contingut, és millor que contractes. I si ets algú, i molta gent li ha passat que ha començat a crear contingut per explicar un missatge, i veuen que crear contingut és que és una full-time job, o sigui, és una feina a temps complet. Jo em dedico a això i em dedico les 12 hores que té el dia a crear, perquè és que és una feina que et porta moltíssimes hores. Llavors, si tu tens una empresa, hauràs de deixar part de la teva empresa per a crear contingut, perquè és una feina que porta molt de temps. Llavors, o contractes algú, o t'agrada molt fer-ho tu i ho fas tu, però si no t'agrada ho acabaràs deixant perquè porta molt de temps i molt d'esforç. Llavors ara, si voleu, parlo dels influencers catalans. Influencers catalans ne som pocs perquè és difícil viure de la influència en català perquè és el que he dit, o t'agrada molt, o tens una vida molt interessant, o tot se'n va a la merda. Per a ser influencer, com he dit abans, necessites molts de seguidors perquè ets mainstream, t'ha de veure quanta més gent millor. I en català no hi ha tanta gent com en castellà, ¿vale? Llavors, o t'esforces bastant sense que t'agrade, o simplement t'agrada com a mi i ho faries encara que no et paguessin, llavors les marques venen. No nombraré ningú,
però tothom sabem de qui estem parlant. D'influencers en català que poguessin viure tal qual, ne som 5 que es poden comptar els dits de la mà. I el que passa és tot el que he explicat a la resta de vídeo, que costa molt viure d'això si no t'agrada realment. I a mi és la meva passió, llavors, però jo estic veient que més que ser influencer, el que m'agrada és sanar i curar a través dels vídeos. Que sí, que m'agrada molt ensenyar la meva vida, però no en plan, mireu que guai soc, sinó, jo he passat per un procés terapèutic o això a mi m'ha ajudat, vull inspirar i vull que vosaltres, a través del meu exemple, perquè no m'importa ensenyar la meva vida, vull que aprenguéssiu i que ho veiguéssiu, saps? Ja està, o sigui, servir com a exemple al món a través dels vídeos. Aquest és el meu objectiu final. No busco ni fer-me famosa. Si busco números, en part és per veure que el meu missatge agrada i impacta, però realment, en què li impacta a 2 o 3 persones o 4, jo estic feliç. O sigui, a mi veure un missatge d'una persona que l'he ajudat, a mi em fa superfeliç. I llavors això em porta a... O sigui, he pensat moltes vegades estudiar psicologia, però és que a mi el que m'agrada és crear, no ser psicòloga, saps? A mi m'agrada transformar com el que sento en art, en que es vegi visualment al món, saps? D'alguna manera. M'agradaria, a part de vídeos, explorar també ballar, pintar, per una forma d'este procés terapèutic de transformar tot el que sento en algo positiu, saps? I ja està. Llavors, volia fer este vídeo més que res per a mi, per a aclarir els meus conceptes sobre la creació de contingut en català i sobre la meva feina, perquè a vegades estic perduda en plan, què estic fent aquí? No entenc res, en plan, per què estic anant a un sopar que no vull anar, saps? O per què estic promocionant, o per què m'han enviat un producte que ni m'encaixa, no? Llavors a vegades cal recordar d'on venim i on anem, cap on estem anant, per a saber, per a tornar a tindre sentit la nostra vida i el que fem, no? Llavors això, jo animo a tothom que si li agrada la creació de contingut, que creï vídeos per crear, perquè s'ho passa bé, però no per aconseguir diners o seguidors, perquè això arriba sol, o sigui, si t'agrada, arribarà tot sol, perquè es nota. A mi molta gent em diu, Cèlia, per què no contractes algú per a que t'editi els vídeos? És que m'ho vull fer jo, m'agrada el procés de crear vídeos, saps? M'encanta editar, jo he estudiat això, saps? I tot això ho estic fent a una cabanya al mig del bosc, que és una col·laboració que m'encaixa moltíssim perquè és anar-me'n jo sola 4 dies a una cabanya al mig del no-res a fer caminar per la natura, escriure, llegir, que és el que més m'agrada, en plan, reflexionar sobre la vida i després explicar-ho al món i ensenyar com el meu procés de curació i de sanació i que la gent se pugui inspirar en això i que digui, mira, que guai, tal. I que la gent se senti acompanyada en els meus vídeos també, saps? Que és com el meu propòsit i tot això. I ja està, no m'enrotllo més, ¿vale? Besitos, xau. Si teniu preguntes, deixeu-me-les als comentaris i intentaré contestar. Uau, que llarg. Ara estava editant el vídeo, estic veient que ho he explicat tot bastant bé i bastant clar. El que vull dir és que quan tu fas contingut de nínxol, que és com el que jo vull fer d'autocura i tal, i penjo reels, jo veig que no arriben a tanta gent, no es fan virals, perquè al final jo estic sent creadora de contingut d'autocura d'un tema nínxol en concret, i a sobre en català encara és més nínxol. No busco la viralitat que pot buscar un influencer, ¿vale? Llavors jo això m'ha costat molt acceptar-ho, perquè jo pensava que anava lligat de la mà de tindre molts seguidors i molta fama i molta viralitat, però en realitat a vegades pots tindre un munt de seguidors i molta fama, però no tindre faena de res, perquè t'ho juro, hi ha molta gent que fa contingut en castellà de vídeos ballant o ensenyant la seva vida que no les marques ni li paguen, ni li corten, ni li fan res, no li foten cas, perquè és viralitat barata, són vídeos que no està portant res al món, saps? En canvi, potser hi ha comptes d'Instagram que tenen 10.000 seguidors o menys i que arriben a un públic concret de gent, però com està portant un valor molt gran, està aconseguint realment el que es vol. Saps? A vegades se fa contingut per fer, sense cap fi, i això no porta res. La viralitat no vol dir que vagin bé les coses i que tingues molts seguidors tampoc vol dir que siguis el millor del món, perquè a vegades te segueixen perquè ets gilipolles i volen enterar-se'n del que fas a la teva vida. Jo he sigut víctima de voler ser viral a canvi de fer contingut barat i buit o de tirar merda a algú i això no aporta res de res a ningú i només fa enredar. Potser tens més seguidors però no seran de qualitat i el contingut tampoc serà bo. Per això les marques se'n van. Perquè les marques busquen impacte positiu i valors. Una marca personal potent, ben feta i creada a base de temps i de treball i d'esforç. I no d'un pet que fas un dia o dos perquè has dit una animalada. Ara també la meva feina com a creadora és rebaixar aquestes expectatives que tinc sempre de ser superviral, perquè a mi m'encanten els números i tal i fer-me viral, però no a canvi de res. És a dir, no a canvi de rebaixar la qualitat dels meus continguts. Perquè jo sé perfectament, perquè porto 3 anys aquí, com fer un vídeo viral. Però
Què aporta? Res. Famoseo, viralitat barata, contingut buit que no aporta res a la societat i no volem això.